de lladres, poble meu, suportes que s'altivin servidors insolents. Quan els teus homes prínceps, envilits per la fam, aprenen amb l'esquena les més subtils raons de la força. Jo sento arribar molta nit damunt la gran tristesa d'aquests rostres, i el cant no s'endurà pells somnis de noblíssim vol en alta llibertat fins a palaus de llum. Com heu gosat de sobte des de tan llot clamar contra la sang que vessen només les vostres mans. Sords a la veu que us cerca, el nom antic de fills, esdeveniu per sempre enramat de mal pastor. Car, ja perduts els arbres, abandonant la llei, us heu alçat morts ídols enfront del vostre Déu.